Quantas vegades t'he dit que no la templé? Aquí a campany és exclusivament meu. Quantes vegades t'he dit? Vinga, sala de reunions. Lots, el que he vist avui allà de fora és indignant, eh? Anem al programa d'aquesta setmana, quin és? Com està el vídeo del Miquel Barceló? Qui és aquest amo? Jo. Una setmana és allò. Jo és que no he tingut molt de temps perquè sap, m'estic preparant per un concurs a nivell internacional de Pac-Man. Ah. Un torneig. I no he tingut temps de... Juan Carlos, què? A mi nadie me dijo nada. Si... Nadie te dijo nada. Això què és? Vos ho vaig dir la setmana passada. A la primera reunió. Quina primera reunió? Què vol dir quina primera reunió? Sabeu què és això? Això és una reunió, val? Em feren una la setmana passada i vos ho vaig dir. Eh? Tenim que preparar els programes. L'hem d'entregar. Mallorca Televisió m'està espitjant. M'està espitjant. Vol ja que ho entreguem. Si no tenim el Miquel Barceló, però és igual. Michael Douglas, Nurri, i si no, no Paquita Tomàs. Però qualque cosa hem de fer. Hem de fer feina. Enteniu? Hem d'entregar programes ja. Però com ho hem de fer, això? Amb un pirulí. Ara, el pirulí és de Madrid.